Saps que avui una de cada 5 persones té un trastorn mental? Podríem evitar tots aquests trastorns? Tinc un amic que pensa que la majoria de trastorns mentals són per culpa de problemes de la societat, que si l'estrès laboral, que si l'estil de vida de menjar molt i moure'ns poc, que si el bullying i altres adversitats que pateixen nens i nenes, i que si poguéssim eliminar aquests problemes socials, deixaria d'haver-hi trastorns. Un altre amic, en canvi, pensa que els trastorns mentals són sobretot deguts a factors neurobiològics, que si la serotonina, que si l'efecte dels gens, que si les diferències cerebrals i que els factors socials només hi tenen un paper secundari. Què penses tu? Nosaltres, per saber qui tenia raó, vam fer un estudi per saber quants trastorns mentals podríem evitar si milloréssim la societat. Vam metaanalitzar l'evidència de classe 1 i 2 basada en estudis prospectius per a calcular la fracció atribuïble poblacional, que ens indica quin tant % dels trastorns mentals podríem evitar si disminuíssim un factor de risc. Resultats. Si reduíssim l'estrès laboral, podríem arribar a evitar un de cada 5 casos de depressió. Si féssim més exercici físic, per exemple anant més en bicicleta i menys en cotxe, podríem arribar a evitar un de cada 6 casos de malaltia d'Alzheimer. O si aconseguíssim disminuir les adversitats infantils, com el bullying, podríem arribar a evitar un de cada 3 casos d'esquizofrènia. A l'estudi vam trobar més resultats, però o estaven relacionats amb l'abús de substàncies o eren més petits. En resum, abordant els problemes socials, només evitaríem una part dels trastorns mentals. Però una part és molt, moltíssim. Podríem evitar que milions de persones desenvolupin trastorns mentals. Per tant, l'amic que defensava la importància dels factors socials tenia bastanta raó. Ara bé, l'amic que defensava la importància dels factors neurobiològics també tenia bastanta raó, perquè molts trastorns continuarien apareixent, possiblement la majoria. Seria un error centrar-nos només en els problemes socials i oblidar-nos de la importància de la neurobiologia. El que és segur és que hem d'estudiar tant els factors socials com els factors neurobiològics per lluitar contra aquest gran problema que són els trastorns mentals.